Treballo al Consorci per la Normalització Lingüística, al Servei Local de Tortosa, i ensenyo català a persones nouvingudes. M'agrada molt la meva feina perquè coneixo gent nova de diferents cultures i llengües, i també perquè m'encanta divulgar la meva llengua materna. I sobretot m'entusiasma ensenyar paraules ebrenques com escurar, poal o granera. Un estiu vaig fer repàs a una noia senegalesa que necessitava el català pels papers i em va semblar que mitjançant la llengua es podia ajudar les persones. Després també, quan feia el grau, vaig fer les pràctiques al Consorci i em va semblar una feina superenriquidora. Si t'agrada, l'ensenyament per adults és una feina superagraïda, perquè tenen molt d'interès a l'hora d'aprendre el català. A més, considero que és una feina que té molt de futur, perquè Catalunya és un país d'acollida i sempre hi haurà nouvinguts.